no pot haver un canvi d'etapa si no n'hi ha un canvi de govern. I malgrat els resultats, vostès van insistir en seguir negociant amb Junts. Unes negociacions que, com ja he dit, si per alguna cosa s'han caracteritzat, no és per parlar d'un psicòleg públic, del pla de xoc de salut mental, de la crisi industrial, de com ajudem a les pimes a alçar el cap. No, és que no hem escoltat això durant aquests 3 mesos. Hem escoltat soroll de cadires i hem escoltat parlar del Consell de la República. I finalment arribem a un moment clau, un moment fa uns quants dies, en el qual vostè agafa el guant que li llança Jordi Sánchez i anuncia que la seva intenció és governar sense Junts. És fer un govern sense Junts. I, senyor Aragonès, vostè ho sap, i a més també ho saben els diputats i les diputades d'Esquerra Republicana. Quan nosaltres vam seure a negociar amb vostès, ho vam fer amb tota la sinceritat del món. Jo no sé vostès, però nosaltres anàvem disposades i amb tota la sinceritat. Perquè, a més, a nosaltres se'ns pot criticar per moltíssimes coses, òbviament. Però si n'hi ha una cosa que jo crec que fem amb tota la humilitat és parlar clar. Davant de les càmeres i fora de les càmeres. Quan estem en campanya electoral i quan no estem en campanya electoral. I perquè si n'hi ha un consens en aquest país, i això fins i tot ho va reconèixer ahir vostè, és que cal un canvi d'etapa. I vostès, lamento dir-ho, perquè em fa mal, perquè jo vull que el país vagi bé, però és que vostès han perdut l'oportunitat. Calia un canvi d'etapa i, com dic, per fer un canvi d'etapa cal un canvi de govern i no més del mateix. I el que vostès ens presenten no és un canvi de govern, és un canvi de cromos. Siguem sinceres i siguem realistes. No és un canvi de govern, és un canvi de cromos. Per a que n'hi hagi una nova etapa, cal canviar les prioritats, cal canviar els acords, cal canviar les dinàmiques i cal canviar les polítiques. Torno a insistir, vostè ahir això ho venia com un canvi d'etapa. Lamento dir-li, i a més ho lamento de veritat, que això senzillament és un canvi de cromos. Aquí hem de reconèixer totes que aquest no és un govern volgut. De fet, diria que aquesta fórmula de govern només la volien alguns que tenien por de perdre la cadira. Aquest govern ni tan sols era el que vostè volia. Vostè fa uns dies va sortir i va dir no, no, és que jo vull governar en solitari. Per tant, no només no el volia vostè, sinó que ara més també sabem que n'hi havia gent destacada, rellevant de Junts, que tampoc volia aquest govern. Per tant, no és una fórmula de govern volguda, no és un govern volgut. No només això, és un govern que està fet a contracor i que malauradament no genera il·lusió. És impossible que generi il·lusió des dels retrets. Ahir mateix reconeixia el senyor Batet que aquest és un govern que no té expectatives, sobre el qual no n'hi ha expectatives. Són paraules literals. I perquè a més hem vist que el que ha passat aquests 3 mesos no és una mala ratxa. Diguem-ho tot, no és una mala ratxa. Vostès porten anys de relacions tenses, fins i tot trencades en alguns moments, i d'una unitat que sabem que no existeix. I també és un govern que naix amb una credibilitat escassa. Una credibilitat escassa perquè hem escoltat a uns fer promeses que després no han complert, 4 vots, saben a què m'estic referint, i a altres dir que no farien marxa enrere, que la decisió estava presa i que era ferma i que anaven a governar en solitari. Se suposava que la decisió era definitiva. I al final hem vist com s'han acabat plegant els de sempre, el que ja comença a ser, malauradament, una tradició en el nostre país. I jo em pregunto, no mereixem a Catalunya un govern que siga desitjat, un govern que genere il·lusió i un govern que tinga credibilitat? Per què no ens mereixem aquest govern? Per què no ens ho mereixem? Per què hem de tindre un govern que està fet des de la resignació? Per què? És que no ho puc entendre, perquè sabem que aquest govern només ha servit per fer una puntada de peu cap endavant i per guanyar-li uns mesos al calendari.